Bon dia, us presento l'invent Me'n vaig de viatge. És un invent per quan, si te'n vas de vacances d'estiu, pots posar el primer botó aquests quatre botons serveixen. L'1 perquè el ventilador giri i et doni aire fresc. L2 per unes pistoles d'aigua que després surten. L3 és per tirar confeti i L4 per tirar una tovallola perquè et sequis. I si en canvi ho vols fer per l'hivern, li prems el botó 2 i això gira provocant unes ondes que permeten calor i això li dones el 3 i surt una llanterna per quan vols anar a la nit. Ja està. Molt bé.